La febre que habitualment ens espanta a tots, en realitat és només un símptoma. La febre és inclús una reacció amiga de l'organisme que intenta lluitar contra aquell causant de la febre, que és un procés infecciós generalment. És un procés infecciós que pot ser un virus o pot ser una bactèria, i l'organisme a través de la febre intenta lluitar contra aquesta infecció. Per tant, torno a repetir, acostuma a ser una reacció amiga que ens intenta ajudar. Més valorable que la presència de la febre són els símptomes que poden acompanyar en aquesta febre. I és el que hem d'estar a l'aguait tant pares com pediatres. El primer símptoma a tenir en compte és l'afectació de l'estat general. Això qui millor ho pot valorar no és només el pediatre, sinó els mateixos pares, que coneixen el seu fill i saben quan una criatura, a més de tenir febre, està ensopit, el veuen raro, el veuen afectat. És aleshores, quan hi ha una afectació de l'estat general, quan hem de valorar aquesta febre, o la presència de símptomes acompanyants com vòmits, o com deposicions líquides freqüents i abundants, o com tos progressiva cada vegada més intensa. Són els símptomes que, acompanyant a la febre, ens han de fer valorar que aquesta febre poder s'ha de fer una valoració el més precoç possible. Quan s'ha de fer una valoració de la febre? Habitualment no hem de córrer. Pràcticament mai hem de córrer davant d'un quadre de febre com el quadre aïllat. Podem esperar perfectament 24, inclús 48 hores per valorar aquesta criatura per un professional. I és aleshores, quan ja el procés infecciós ha tingut un procés evolutiu, que ens permet en els pediatres realment valorar quina és la causa i quin és el tractament més eficaç per a la malaltia que hi ha darrere d'aquesta febre.